Què tal? Benvinguts a Ecoimpacte, un programa on posem en valor l'economia circular, és a dir, un model de producció i consum que implica compartir, llogar, reutilitzar, reparar, renovar i reciclar materials i productes totes les vegades que sigui possible, creant així un valor afegit. Què vol dir això en la pràctica? Doncs reduir els residus al mínim. Avui volem centrar la nostra atenció en el món dels residus urbans i especialment en aquelles tasques que les empreses de neteja fan per crear un món millor i una ciutat millor. I per això ens acompanya en Ramon Burgués, que a part és president de l'obra social Esmatxa i dona un valor afegit a tot el que aquestes empreses fan, perquè l'obra social d'Esmatxa té com a objectiu promoure iniciatives i projectes orientats al benestar, desenvolupament i integració de les persones, especialment dels col·lectius més vulnerables. Molt benvingut, Ramon Burgués, i gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, Montse. Quines són aquestes funcions que l'obra social d'Esmatxa, que ja està funcionant fa uns anys, però ara de forma superoficial des de fa un any i mig aproximadament, té? Per què sorgeix aquesta idea? Bé, bàsicament, com tu dius, Esmatxa porta molts anys aquí a Sabadell, porta des dels anys 70 i ja històricament havia ajudat, havia subvencionat diferents activitats. Sí que és veritat que fa un any i mig que l'empresa va decidir muntar una obra social, organitzar una obra social, amb el sentit de sistematitzar totes aquestes ajudes i poder també arribar a més gent. La nostra missió com a obra social és ajudar aquelles persones que ajuden a altres persones. I, per tant, des de la responsabilitat social que tenen les empreses, Esmatxa va decidir fer això, em van demanar si els podia ajudar amb aquesta tasca i els hi vaig dir que sí. Precisament aquesta obra social, com vostè diu, Esmatxa és una empresa que porta molts anys ajudant a diferents entitats, especialment en el foment del reciclatge, en portar a terme activitats, en educar a dins dels actes, però és veritat que eren com coses disgregades, no? I ara, doncs, amb aquesta obra social es concentra tot, sabem exactament on va parar cada cosa i per què, i la veritat és que moltes entitats de la ciutat de Sabadell no podrien fer el que fan si no fos per aquesta obra social. Sí, nosaltres bàsicament el que fem i el que, com he dit anteriorment, és ajudar aquelles persones que ajuden. És veritat que la meva filosofia, que els vaig demanar a l'empresa que fos d'aquesta manera, és no donar grans ajudes, és a dir, el nostre objectiu nosaltres com a obra social no és fer grans subvencions, sinó petites subvencions, amb el sentit de que les diferents entitats culturals, esportives, també entitats que es dediquen a que la igualtat d'oportunitats sigui més present a la nostra ciutat, puguin continuar donant aquest suport. I també, com tu mateixa deies, pues continuar amb aquestes tasques que es feien d'educació mediambiental a través dels punts blaus i també a través de les activitats que es fan a les escoles. Nosaltres creiem, o jo personalment crec, que és important que les empreses s'impliquen a la ciutat. Aquesta ciutat és una ciutat que té moltes associacions, moltes entitats, moltes d'elles són desconegudes, que fan una gran labor social als diferents barris de la nostra ciutat i, per tant, necessiten també del recolzament de l'administració, però també de les empreses que treballen a la ciutat per poder portar a terme les seves activitats i per poder aquesta igualtat d'oportunitats que tothom pugui accedir a diferents actuacions, a l'esport, a la cultura, en aquest integrar-se a la societat, això va bé. Senyor Burgués, vostè podríem dir que era gairebé la persona ideal per portar aquesta obra social, perquè coneix molt bé Sabadell, coneix molt bé les seves entitats, s'hi ha relacionat durant molts anys i això també facilita poder veure on han d'anar destinats aquests recursos, no? Sí, jo porto tota la meva vida treballant, bueno, tota la meva vida no, tota la meva vida professional treballant a Sabadell. És veritat que a mi se'm va educar per ajudar altres persones a que poguessin ajudar i, per tant, és veritat que coneixo moltes entitats de la ciutat i sé el que fan. I sobretot, i també és veritat, coneixo probablement les més petites que no les més grans. De tota manera, nosaltres col·laborem, des de l'obra social, col·laborem tant amb les petites com a entitats més grans. Per exemple, portem a terme un programa d'iniciació laboral
que s'està fent amb la Creu Roja i amb Vaporllong. Per tant, ajuda que persones amb atur, persones vulnerables, puguin accedir al món del treball, es puguin formar primer i després puguin accedir al món del treball amb aquestes col·laboracions que fem amb la Creu Roja i Vaporllong. A vostè li consta que d'altres ciutats les empreses de neteja tinguin una obra social d'aquestes característiques? Per mi em sembla que és bastant inèdit. Doncs ara sí que m'agafes fora de joc. No ho sé. És veritat que les empreses... Perquè és clàssic que una empresa col·labori a la Festa Major, al no sé què, però aquest tipus d'actuació més transversal de cara a la ciutat, no sé si és molt freqüent. Tinc en compte que nosaltres com a ciutat jo crec que tenim una gran sort de tindre una empresa local que s'encarregui de la neteja i de la recollida d'escombraries. En aquests moments, i ja des de fa molts anys, són grans empreses que es dediquen a aquesta labor. I com tu dius, bàsicament es dediquen, pel que jo sé, ho desconec, es dediquen bàsicament a temes de festa majors, a temes, i no a festa majors com nosaltres, a festa majors de barri, sinó a la festa major de ciutat, a grans esdeveniments que es produeixen a la ciutat. Lògicament, i també ho haig de reconèixer, ells probablement tenen més recursos, l'empresa a la que jo presideixo l'obra social té menys recursos, i també, i voldria insistir en aquesta idea, l'empresa em va acceptar aquesta idea de que serien ajudes que serviguessin a les entitats per poder-se'n sortir del pas. Que sense aquesta ajuda probablement tindrien que tancar, i d'aquesta manera els facilita poder continuar amb la seva tasca que porten a terme a la nostra ciutat i als diferents barris de la nostra ciutat. Doncs precisament el passat mes de març es feia l'entrega dels premis de la primera edició de l'obra social. En què consisteixen aquests premis, senyor Burgués? Bé, perquè allà vam veure el Tot Sabadell, eh? Sí, a veure, nosaltres el que vam proposar a l'empresa és que cada any, anualment, es fes un reconeixement més que un premi, no ho és, jo no m'agrada, bueno, és un reconeixement. A una persona que s'hagués destacat a la nostra ciutat per la seva labor social, d'entrega, d'ajuda, de complicitat, d'acompanyament a entitats, i després també a una entitat que també que no sigui molt gran i que també una ajuda els pugui servir, aquest reconeixement els pugui servir per dues coses. Primer, per posar-los en valor, segon, per visualitzar-los, i tercer, que l'ajuda econòmica que se'ls dona els pugui servir per tirar endavant projectes. Precisament, si us sembla, anem a veure un resum del que va donar aquests premis, aquesta jornada. L'obra social Esmatza reconeix anualment una persona i una entitat pel seu compromís social a Sabadell. El dia 18 de març es presentava la memòria de les actuacions realitzades durant l'any 2023 en col·laboració amb més d'una cinquantena d'entitats d'àmbit social, cultural, educatiu i esportiu de la ciutat. Enguany van rebre la distinció l'entitat Obrir-se al món i Josep Massip Suets. Hay palabras en nuestro vocabulario que muchas veces no reciben toda la atención que realmente merecen, o que incluso pasan a tener una consideración menor en favor de términos que están mucho más en boga hoy en día. Así, por ejemplo, nos llena y a muchos satisface el uso del término resiliencia. Yo, sin embargo, quiero traer su atención esta tarde sobre una palabra tan importante y sencilla como es la palabra ayuda. Esta palabra, conforme dice el diccionario de la Real Academia, se enmarca, por ejemplo, en el ámbito de la cooperación, del auxilio, del socorro, de la asistencia, del amparo, de l'apoyo o de la contribución. Pel que fa a Obrir-se al món, és una associació sense ànim de lucre formada per pares i mares de persones amb autisme que ofereixen serveis d'oci i activitats terapèutiques en horari extraescolar. I si parlem de Josep Massip, va ser reconegut pel seu paper fonamental en el suport a les persones o grups vulnerables. Nosaltres hem tingut la sort de formar part d'un jurat que ha treballat també d'acord amb els valors, amb el respecte profund a aquestes entitats, en reconèixer aquest anonimat, aquesta voluntat de servei, i ho vàrem fer des del diàleg més sincer, des d'un treball que al cap de poques sessions, més que estones, els puc assegurar que vàrem arribar a un acord.
Amb tot, l'objectiu de l'obra social Esmatza és consolidar aquest esdeveniment atorgant reconeixements anuals a persones i entitats sabadellenques amb una labor social destacada i desenvolupada al llarg del temps. Doncs, senyor Burgués, és bonic veure el jurat que es va constituir, perquè és un jurat d'il·lustres sabadellencs, començant per la secretària del jutjat, no? Ai, sí, jurat, són persones reconegudes a tot Sabadell, i més a més conegudes, i que també coneixen tot l'entramat associatiu de la nostra ciutat. En aquest sentit, els hi he d'agrair, i ho va fer el director general d'Esmatza, i jo també, i ho agraeixo públicament, aquesta dedicació que mantindré, aquesta voluntat, aquesta dedicació, aquest esforç, perquè també és un esforç, de manera altruista poder participar en aquest jurat i poder designar els que se'ls donaria aquest reconeixement, que no sempre és fàcil, perquè jo crec que moltes vegades, i ells també ho pensaven, ho pensen, que moltes vegades fer un reconeixement és injust, perquè tendeixes a molts altres. Per tant, els hem d'agrair aquesta tasca que vam fer i molt aviat farem una reunió amb ells per tornar-los a demanar que tornin a formar part del jurat. Esperem. Clar, perquè es preveu pel març una altra vegada. Sí, sí. És una cosa que no era un bolet d'un dia, sinó que és la idea de poder-ho establir anualment i anar fent aquest reconeixement a entitats i persones perquè moltes vegades, com deia la secretària, la Núria, des de l'anonimat estan fent coses i crec que és important posar-los en valor i fer-los un reconeixement i visualitzar-los també i agrair-los la tasca que estan fent. Senyor Burgués, això com funciona? Hi ha gent que opta aquests premis o són vostès que fan una visió global de ciutat i decideixen? Miri, és veritat que vam estar debatent si fem una convocatòria pública o eren els mateixos membres del jurat que proposaven a diferents entitats o a diferents persones, o a diferents persones i entre tots decidíem aquí. No perquè sigui el president de l'obra social, es va imposar el meu criteri de que les entitats estan molt cansades de fer papers i tindre que presentar-se a un reconeixement em semblava que els hi era carregós. Massa burocràtic. Massa, no? Burocràtic. I per tant vam decidir, o es va decidir, de que els mateixos membres del jurat fessin diferents propostes, que n'hi van haver moltes, i finalment hi va haver un consens amb el Josep i amb obrir-se el món perquè aquest any rebessin aquest reconeixement. Si és que realment en Josep Massim no necessita presentació, president de Creu Roja, moltíssims anys, implicat en moltíssimes fundacions, en moltíssimes entitats, i obrir-se al món una entitat que ho han passat malament i que els hi va costar tenir el seu reconeixement a la ciutat, però que ara ja està plenament consolidada. Sí, el Josep no en parlaré perquè, com tu dius, és conegut per tot Sabadell, ha participat en moltes, forma part de moltes entitats, va ser molt temps president de Creu Roja aquí a Sabadell i també ha estat als òrgans directius de Barcelona i ha ajudat a moltes entitats i molta gent. I obrir-se al món és veritat que els va costar molt iniciar-se. Van rebre diferents suports, s'han pogut instaurar, s'han pogut consolidar la seu que els va cedir l'Ajuntament i en aquest sentit, amb dificultats, poden anar tirant endavant i per tant jo crec que va ser una bona opció fer aquest reconeixement perquè realment estan portant una tasca molt important i amb poc suport per part de les administracions i tan necessària perquè aquests nois, aquestes noies i les seves famílies puguin gaudir també d'aquesta igualtat d'oportunitats, d'aquesta equitat i d'aquesta integració a la societat d'una manera senzilla, normal i acurada. Doncs en Ramon Burgués continuarem parlant ara de seguida amb ell. Ja ens ha dit que no es pot avançar però que ja estan a punt de reunir el jurat per preparar aquesta propera edició que la tindrem de l'obra social d'Esmatza, segona edició el mes de març. Però voldria aprofitar aquest programa. Primer, hem escollit aquest tema de l'obra social
per traslladar-lo, com aquest programa es veu a moltes altres ciutats, per traslladar que és una idea que és extrapolable a molts municipis de Catalunya, perquè realment doncs, que una empresa que presta el seu servei doncs, es pugui estendre a fer aquestes ajudes socials és molt important. Però també hem volgut apropar-nos a alguns d'aquests serveis que presta l'empresa Smatsa, que fa que la ciutat sigui més acollidora i més amable. I si una cosa molesta la ciutadania són les pintades que estan fetes per fer, no els grafitis que estan ben fets, sinó les pintades fetes per fer, que un no es dona compte quan agafa un esprai de què suposa això, però ja veieu quin procés porta al darrere treure-les. La companyia de serveis municipals Smatsa ofereix un servei especialitzat per la retirada de pintades i grafitis a l'espai públic, garantint que els carrers i edificis de la ciutat mantinguin la seva estètica original. Aquest servei es divideix en dos mètodes principals, adaptant-se a les necessitats específiques de cada superfície. El primer mètode consisteix en l'ús de decapants biodegradables combinats amb aigua a pressió. Aquesta tècnica és especialment adequada per a superfícies que requereixen mantenir el seu aspecte original, com ara façanes de pedra o edificis monumentals. Els operaris apliquen el decapant amb una brotxa sobre la pintada i, posteriorment, l'eliminen gradualment amb aigua a pressió. Aquest procés es realitza amb totes les mesures de seguretat necessàries, incloent l'ús d'ulleres i mascaretes de protecció per part dels treballadors. El segon mètode es centra en la cobertura de les pintades mitjançant la imprimació de pintura, utilitzant un color que s'assembli al màxim possible al color original de la superfície. Aquest mètode s'utilitza majoritàriament en altres tipus de superfícies de la via pública que no necessiten conservar una aparença específica. Amb aquestes dues tècniques, Smatsa contribueix a la preservació de la bellesa i la integritat del paisatge urbà, mantenint-lo net i atractiu per a tots els ciutadans. Doncs aquesta és la feina que porta darrere treure pintades, que déu-n'hi-do, ho dic perquè si veieu algú agafant un esprai, crideu-li l'atenció, perquè això són molts i molts diners de les arques municipals que paguem entre tots. I també hi ha una altra feina, que aquesta és més difícil d'evitar, però que és invisible i imprescindible, que és la neteja dels embornals i el clavegueram. Smatsa Serveis Medi Ambient porta des del 1976 mantenint Sabadell neta, fent-se càrrec dels serveis de recollida de residus i la neteja viària. Un dels treballs indispensables per garantir una ciutat neta i segura és el de la neteja dels embornals. Els embornals, elements crucials per al sistema de drenatge urbà, necessiten mantenir-se lliures de residus i sediments per evitar inundacions i garantir una higiene adequada. Els operaris d'Smatsa utilitzen una eina especial amb ganxo, coneguda com a parpalina, per obrir els marcs de les boques del clavegueram. Un cop oberta la reixa, els treballadors netegen i desobstrueixen manualment la boca d'entrada al clavegueram, utilitzant pales i escombres per retirar la brutícia, la terra i els sediments acumulats. Aquest pas és crucial per assegurar que l'aigua pugui fluir lliurement cap al sistema de clavegueram, prevenint acumulacions d'aigua a la superfície durant episodis de pluja intensa. Quan la brutícia està especialment incrustada, la neteja manual es complementa amb una dutxa d'aigua a pressió. Aquesta tècnica mecànica ajuda a desfer-se de la brossa més adherida, garantint una neteja més profunda i eficient. Aquesta combinació de neteja manual i mecànica assegura que les boques dels embornals quedin completament lliures d'obstruccions. Després de netejar la boca d'entrada, els operaris es dediquen a la neteja del marc de l'embornal. Una vegada completat aquest procés, es torna a col·locar la reixa, assegurant-se que està ben ajustada. Tots els residus acumulats durant el procés de neteja són recollits i gestionats de manera responsable. Smatsa assegura que aquests residus es llencin a l'abocador més proper, complint amb totes les normatives de gestió de residus. Aquest compromís amb la gestió responsable dels residus reflecteix la dedicació d'Smatsa a la sostenibilitat i la protecció del medi ambient. La neteja regular dels embornals és una tasca vital per prevenir inundacions i garantir que l'aigua pluvial es gestioni de manera eficient. Aquest servei essencial contribueix a mantenir les infraestructures de la ciutat en bon estat i assegurar un entorn urbà saludable. Doncs ja heu vist conceptes com saludable, entorn urbà, amable,
sostenible, tot això és el que fa una empresa de neteja que de vegades és desconegut. Una de les coses que sí que són visibles és el desbrossament de parcs, jardins i carrers que, no sé vosaltres, ara quan veieu el reportatge, jo em vaig quedar parada de, a part del típic que veiem allà amb la màquina desbrossant, tot el que cal a segons quins terrenys. Smatsa ofereix un servei de desbrossa clau per mantenir la ciutat neta i segura. Aquest servei té com a principal objectiu eliminar les herbes que creixen en diferents zones urbanes, contribuint així a la higiene, l'estètica i la reducció del risc d'incendis, especialment durant les èpoques seques. Els operaris d'Smatsa s'encarreguen de desbrossar descampats, solars i escocells, així com les herbes que creixen entre les rajoles de les voreres. El procés es realitza de dues maneres, manualment i mecànicament, depenent de la ubicació i la mida de la zona a tractar. El desbrossament manual es porta a terme amb màquines de desbrossa equipades amb fils de tall que permeten segar les herbes de manera precisa i eficaç. Aquest mètode és especialment útil en zones urbanes on l'accessibilitat és limitada. Per a grans extensions de terreny com descampats amb superfícies estables, Smatsa utilitza el desbrossament mecànic. En aquest cas es fa servir un tractor que realitza el tall de les herbes de forma ràpida i uniforme, assegurant una cobertura completa de l'àrea. Tots els operaris que participen en aquestes tasques van equipats amb vestits, guants i calçat especialitzats, així com amb cascs, amb reixeta protectora i orelleres. Això garanteix la seva seguretat mentre treballen en condicions que poden ser potencialment perilloses. Aquest servei no només millora l'aspecte de la ciutat, sinó que també prevé problemes de salut pública i riscos associats a la vegetació descontrolada, especialment durant els mesos més calorosos. Amb el seu compromís constant, Smatsa contribueix a mantenir un entorn urbà més net i segur per a tots els ciutadans. Doncs avui us hem volgut posar de manifest aquests tres serveis. En tenim molts altres, les vinides de xalleries, moltíssimes més coses que en un altre programa ja us detallarem. Però m'agradaria tornar, ja que tenim aquí de convidat el Ramon Burgués, a l'obra social i preguntar-li quines són les properes coses que tenen previstes, perquè gairebé cada cap de setmana vostès tenen coses. Sí, quasi cada cap de setmana tenim coses i durant la setmana també. Bé, en aquests moments estem dedicant esforços o temps a la preparació de del que hem parlat anteriorment, del reconeixement a una entitat de caràcter social i a una persona que s'hagi de manera voluntària hagi treballat també a nivell social, i després també anar fent les coses del dia a dia, que és anar coneixent noves entitats que ens expliquen el que fan. Jo agraeixo, és a dir, personalment he après molt, sabia que moltes entitats que hi havia aquí a la ciutat, però quan sabia a què es dedicaven, sabia el que feien, però aquest coneixement més personal va molt bé. I també donant suport, encara que no sigui econòmic, moltes vegades no és sols econòmic, sinó d'obrir les portes, d'ajudar-los, a orientar-los cap a diferents llocs on es poden anar buscant diferents recursos. Estem fent bàsicament aquestes tasques i sobretot parlar molt amb les entitats i veure què és el que necessiten. Clar, és que això és molt important, perquè una de les coses que vostè deia abans, la burocràcia fa molt de mal, i hi ha entitats que són de més nova creació que els hi costa molt trobar el camí per aconseguir, doncs, subvencions, ajudes, etc. Que hi hagi algú com vostè al capdavant de l'obra social ajuda molt, la veritat. A veure, no noves, sinó de tota la vida. És dir, De tota la vida. Encara tenen, ens trobem així. Tenen greus dificultats. No, a veure, és normal, eh? Bueno, normal. No ho és gaire. No ho sé, però sí, a veure, hi té que haver transparència, hi té que haver... S'ha instaurat electrònic, sí. I està molt bé tot l'administració digital, sí. El digital, està tot això molt bé, no? Però, claro, les entitats són les que són, i moltes vegades són molt poques persones. Clar. I tenen que fer molta feina, i es passen moltes hores fent papers o intentant entregar un paper electrònicament i que l'assignatura no funcione. I claro, en aquest sentit, n'hi ha de tota la vida i n'hi ha de noves, però jo crec que es tindria que buscar, i jo sé que l'Ajuntament en aquests moments està fent un gran esforç per atensar-se amb aquestes entitats,
per ajudar-los a que no tinguin aquestes dificultats, però encara no es pot avançar. I després també sí que una cosa que he denotat o que he vist és que hi ha un desconeixement, jo no diria generalitzat, però sobretot de les petites entitats, d'on poden acudir a demanar més suport econòmic, i no em refereixo sols a l'administració. Aquest país jo crec que té una virtut, de que hi ha moltes empreses, sí, moltes empreses que tenen fundacions i que t'hi pots atansar i que moltes vegades donen suport a aquestes entitats. Sí que és veritat, com dèiem abans, que probablement es dediquen més a les entitats més grans, però també si t'hi atances i els hi expliques el teu projecte, moltes vegades també donen suport a entitats més petites. Doncs, senyor Romain Burgués, president de l'Obra Social d'Esmatxa, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Crec que ho ha explicat vostè perfecte, per tant no cal afegir res més. Felicitats per la feina que fan, perquè realment és molt important. Ens consta que les entitats estan agraïdes també de la seva presència un dia, doncs, repartint alguna cosa, no?, que ens permeti recordar que el reciclatge és important, educant a les noves generacions, és a dir, que són moltes les branques d'aquesta obra social que veurem culminades, doncs, el mes de març en aquesta segona edició dels Premis. No? Sí, no, a veure, jo he explicat més l'apartat més social, però és veritat que l'empresa dedica, i des de l'obra social es treballa molt amb tot el tema de les 3R, no?, el reciclar i el fer diferents actuacions. Això ja és, està instaurat a la ciutat a través del programa Ciutat i Escola, i per tant jo hi dedico menys temps, és veritat, dedico més temps a les entitats que no amb aquesta cosa, amb aquesta tasca que és molt important. Estem en un moment en què és necessari reciclar, reparar i tornar a reutilitzar. Però com que això ja està bàsicament estructurat a través del programa de Ciutat i Escola, jo em dedico més a les entitats socials. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, senyor Romain Burgués. Un plaer tenir-lo a Ecoimpacte. Igualment, Montse. I nosaltres acabem aquí. Molt important aquesta tasca i aquesta economia circular, que és la protagonista amb diferents actors d'aquest món de l'Ecoimpacte. Ens retrobem d'aquí un parell de setmanes. Adéu-siau.